Iniciem aquest ple extraordinari. Ja està la secretària i a Pérez Nolte dels regidors que no poden assistir per diversos motius, per tant queden excusats. Sí, estan excusats, sí, gràcies. Ja estan excusats i passaríem, tal com vaig anunciar l'últim ple, amb aquest únic punt que hi ha, que és l'otorgament d'aval a EMFO, l'empresa municipal de formació ocupacional, per l'operació de tresoreria. Sisplau, senyora Puig. Atorgar aval a l'empresa municipal per a la formació ocupacional i l'ocupació SAILA per dur a terme una operació de tresoreria amb l'entitat i les condicions que es detallen a continuació. Tipus d'operació, crèdit en compte corrent, entitat CaixaBank, import 700.000 euros, termini màxim un any. Tipus d'interès, Euribor a 3 mesos més 0,62%. Liquidació d'interessos trimestral, comissió d'obertura i renovació 0, comissió d'estudi també sense comissió, comissió de disponibilitat 0,10% i garanties aval de l'Ajuntament de Mollet del Vallès. Cancel·lar l'aval de l'Ajuntament a l'operació de crèdit concertada entre l'empresa esmentada municipal i CaixaBank el 6 d'octubre de 2017 per import de 700.000 euros. Donar trasllat d'aquesta resolució a la intervenció municipal i notificar-la als interessats CaixaBank i l'empresa municipal per la formació ocupacional i l'ocupació. Comunicar aquesta operació a la Direcció General de Política Financera de la Generalitat de Catalunya de conformitat amb l'ordre 138/2007 de 27 d'abril sobre procediments en matèria de tutela financera dels ens locals. Senyor Garzón. Sí, breument, es tracta de l'aval que fa l'Ajuntament a EMFO, l'empresa municipal de formació i ocupació, per tal de que pugui disposar de la pòlissa de tesoreria que contracta l'empresa. Les entitats financeres demanen un aval com cada any i el que fem és renovar per la mateixa quantitat que l'any passat. S'ha traslladat, com vostès ja saben, perquè l'oferta va arribar després de convocada i realitzada la comissió informativa de l'anterior ple. Es demana intervenir en aquest punt. Si no, passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? S'abstenen els grups de Canviem i d'Esquerra? La resta són vots afirmatius, per tant queda aprovat a l'aval a EMFO i aixequem l'acte i gràcies per la seva assistència.